Us agrada l'oli? Sí, molt. L'oli d'oliva verge, l'oli que té aquell sabor, aquell aroma, doncs entre Catalunya, el País Valencià i el Baix Aragó hi ha una regió que concentra el nombre més gran d'oliveres mil·lenàries i monumentals del món. És el territori de la Sénia, que pren el seu nom del riu del mateix nom i que produeix un dels olis de més qualitat de la península. Antoni Massanés, que és director general de la Fundació Alícia, ens en vol parlar justament d'aquest oli arran d'aquest llibre que heu publicat amb pròleg d'en Ferran Adrià, Cocina de aceites de variedades tradicionales, territorio de la Sénia. Què té aquest oli, què té aquest territori que fa justament aquest oli tan bo? El que té, home, el que té és això que has dit tu, que és la concentració més important d'oliveres mil·lenàries, i per tant, d'oliveres que fa moltíssim temps que estan allà, i per tant el que té és la tradició, diguéssim, documentada i fefaent més important en la producció d'oli d'oliva. El que també té és que, ara que estem mirant varietats tradicionals, no?, i que mirem les varietats antigues i totes aquestes coses, també molt bé, doncs, escolta, això no és que siguin varietats tradicionals, és que tenim directament les plantes, no?, històriques, diguéssim, que ens donen notícia de tota una cultura, no?, de tota la nostra cultura i de tota una manera de viure i, per tant, de menjar al voltant de l'alimentació. I tot això es pot posar en valor a través de la gastronomia. I per fer-ho, l'únic que hem de fer és fixar-nos-hi. Fixar-nos-hi una mica, vaig mirar l'Empart per raons òbvies, perquè, diguem, agafant el model dels que ho han fet més bé, això, diguéssim, que són la gent del món del vi, no? Llavors, sense arribar a buscar la complexitat, deixem ser crític, que a vegades podrien haver buscat massa, diguéssim, no, en el fet del vi. Sí que és veritat que aquestes coses que mengem cada dia o que bevem cada dia, en aquest cas que amb les que amanim el nostre menjar cada dia, que el tenim d'aquí, que és nostre, que el coneixem, i que fins i tot tenim la cultura per saber-lo apreciar, no ens hi fixem prou. Llavors, la idea és, escolta, per què no ens hi fixem i per què no cada cop que amb una varietat diferenciada li podem trobar aquesta acidesa, aquestes notes de carxof, aquestes notes d'ametlla, aquesta dolçor que em pot... Doncs, juguem, diguéssim, o volem, o ens dediquem a mimar una mica més aquells plats de cada dia, que poden ser des d'amanir una patata amb mongeta, una patata amb bajoca, que dirien allà baix, o fer un pa amb oli i sucre. I una vegada més que sapiguem què tenim i que ho valorem, no? Perquè... l'oli que surt d'una olivera mil·lenària i l'oli que surt d'una olivera jove no tenen res a veure. Com podríem descriure aquestes dues densitats? No, l'oli que surt d'una olivera mil·lenària i l'oli que surt d'una olivera jove, en realitat sí que tenen a veure, diguéssim, perquè cada any el procés torna a començar. De fet, els olis de varietals que avui us ensenyarem... Doncs escolta, anem-nos a veure aquests olis que ens ensenyareu, perquè justament així amb un exemple concret ho podrem entendre millor. Quan parlem d'oli fruit d'una olivera jove o oli fruit d'una olivera mil·lenària. Ens estàs explicant això, justament. Sí, en realitat això, dir jove, diguéssim, les oliveres és agosarant, no? Però estaríem parlant d'oliveres que tenen 700 o 800 anys, però que estan enmig de camps, diguéssim, on hi ha plantades d'altres oliveres. D'acord. El que hem fet nosaltres en el treball que hem fet amb la gent del territori del Sénia ha sigut, primer, vam estudiar específicament els olis mil·lenaris, aquests que es treuen i que s'embotellen i que es venen només com a olis de la... dels arbres, diguéssim, que tenen aquests centenars d'anys i que per tant ja eren molts. D'aquells arbres són aquestes olives? No, d'aquests arbres no tenen, podrien ser-ho, perquè de fet de la Farga és la que té més oliveres mil·lenàries. Mira cap aquí, que t'estàs posant d'esquena a la càmera. Mirem cap allà, vine. Però no tenen per què ser-ho. D'acord. Quines serien d'aquí? En aquest cas el que hem fet és agafar, és igual si són mil·lenàries o no, diguéssim, els mil·lenàries s'embotellen a part, això és la primera part de l'estudi. L'estudi que presentem avui, el que hem fet és agafar les diferents varietats que tenim en els camps de la Sénia i varietat per varietat estudiar-ne les característiques i aplicar-les a la gastronomia. Per tant, aquest oli, que ve d'aquest tipus d'olives, que és la Farga, que és la més representativa de les oliveres mil·lenàries, però també n'hi ha d'altres, el que hem fet és veure quines característiques té aquest oli. Primer, la gent dels panels de tast oficials de l'IRTA, de Reus, que en saben molt, van fer la descripció del tast, però després nosaltres, a la Fundació Alícia, vam agafar gent tan experts en gastronomia, en alimentació, tecnologia, aliments científics, tots aquests que treballen, nutricionistes que treballen amb nosaltres d'aquí, però també de la resta del món, perquè nosaltres tenim gent de tot el món treballant amb nosaltres, i els vam provar d'una manera molt més adònica, i vam dir, a partir d'aquí, què és el que en podem fer? I què és el que en podem fer? Què és el que en pot fer la gent a casa? Què és el que en pot fer d'una manera
S'ha de venir, eh? Sí, ara vaig a fer uns quants, vaig a fer uns quants talls perquè veiem com queda l'oli damunt del pa en funció de si posem un oli o un altre. Perquè el Farga és el que recomanen, eh? Toni, aquest, l'oli de Farga, és el que recomaneu pel pa amb tomàquet. I al final el que hem fet és suggerir les diferents varietats, fer la descripció i aplicar els diferents plats. A veure. En el cas de la Farga, que és molt suau, el que fem és recomanar-la pel pa amb tomàquet. Deixeu-me dir una cosa. El pa amb tomàquet... Deixa'm l'olorar. Olora. Què hi trobes? Ui, ara que difícil, eh? El trobo molt suau. És suau? Anna, tu. Jo. També l'hi trobaré. Jo perquè ho sé, llavors és més fàcil, diguéssim. Però és igual, no cal. És molt característic, eh? Jo trobo que té moltíssima personalitat per aquest. A veure, vaig obrir un altre. Jo el trobo molt més potent aquest. Ho és, molt bé. És que no té res a veure. Molt bé, doncs per tant l'aplicarem en un altre lloc. Clar, molt ruda. Molt bé, molt bé. Doncs mirem també la textura i la... Acostuma a ser de textura més espessa i per tant per això també ens interessa que s'aguanti a sobre del pa amb tomàquet. Deixeu-me dir que una cosa, ho feu amb aquest oli o no, important, el pa amb tomàquet és amanir-lo just abans de menjar-se'l. Oh, i tant! Que brilli l'oli per sobre. A la que està dintre... No ratllar el tomàquet. No, això ja... Va, ja ho donem per fet, però moltes vegades, com tu saps, se'ns cola. Donem per fet. Va, anem-lo a tastar. Anem-lo a tastar. Bueno, porta. És, per mi, més fort amb gust que amb olor. Pot ser. També l'has olorat en un lloc on no es podia expressar, eh? Sí, perquè està molt tancat. Molt bé. I aquest que és una mica més fort? Aquest és una mica més fort? El suggerim amb un esmorzar típic, diguéssim, de Barema, que és amb pa amb all i raïm. Precisament... Perquè és més amarg. Si no vols, no cal que ho provis avui. No, ho trobo apassionant, m'encanta la idea. Però és la idea que això ens resisteix, diguéssim... El morrut és aquest. I aquest és el de la... És a dir, en aquest pa hi ha all, hi ha sucat, eh? En aquest hi ha all i raïm. La gràcia de l'all i el raïm, nosaltres els catalans ho fem molt, això, eh? Aquestes barreges que ens semblen molt de nova cuina creativa. Ai, doncs perdona, però aquesta no l'havia tastada mai, jo, l'all i el raïm barrejats, però... Igual que fem all i oli de codony, que és dolç, una altra vegada, una fruita, diguéssim. Doncs és la mateixa història, molt bé. I això, a més, ho acompanyem amb merengades, imagina't, que és un salat. O sigui, que és... Vols tastat, Anna? I es tracta de compensar una mica aquesta esperó que té, no? Que és el més amarg. Clar, i és el que ens aguanta. I aquest? Aquest és el que només faríem amb oli i sal, perquè la sabillenca és el que trobem que, com a oli, té més expressió, diguéssim, amb més riquesa, no? Ja. No sé si aquí ho pots olorar. Sí. És aspre. Sí? El trobo aspre, fort. Ho és, eh? Ho és. És aspre, però és dolç, té fruita. Té fruita verda i fruita madura, fins i tot algunes coses... Clar, fan unes olors espectaculars, aquests. Clar, estem parlant d'una primeríssima línia d'oli. Però és que quin és el... Verge extra. Quan et demanen quin és el menjar que t'agrada més, ho tens clar? No, no, a mi... Jo, mira, un nou ferrat amb un bon pa, estic encantada de la vida. Però un bon rellesca pa amb tomàquet amb un bon pernil, també estic encantada. L'oli, les coses que... I no el tractem amb justícia, no? Com hem après a començar a tractar amb justícia el vi, que són els dos grans nostres productes, el color és diferent, molt més potent. Això també depèn de com està collit. Quan vaig a un restaurant jo necessito tenir a la vora, que és les setrilleres. Jo vull el meu oli al costat, perquè vull posar-me l'oli una mica al que jo necessito per cadascun dels plats. Perquè moltes vegades et demanes una amanida i et diuen, ja està amanit. No, però és que jo me la vull amanir jo també més. I el que ha costat que puguis començar un àpat amb l'oli, que sempre era la mantega, el que ha costat... Ai, sí, però és que això va ser... Sí, però el tema de la mantega, crec que sortosament nosaltres no l'hem tingut tan... No ha estat tan nostre, encara que hi ha mantegues exquisites, amb una molt bona sal, hi ha un lloc per tot. Però és veritat que nosaltres som molt més de l'oli. Home, i per valorar el que tenim, novament, si nosaltres tenim aquest patrimoni... I ara, fins i tot Europa vol mirar a veure si pot obligar a fer-ho, aquestes coses sempre són difícils. Però per què no tenim les ampolles amb l'etiqueta... Amb l'etiqueta al... Oh, aquest és una passada. Està molt bé. Tots tenen les seves característiques. La cosa està, insisteixo, que ens hi fixem, no? I que només això, en el territori del Sénia, doncs ja tenim tota aquesta veritat. Escolta, ho podem fer amb qualsevol cosa, no? I aquí tenim les veritats de... I ja per acabar, aquests dos d'aquí.
Aquest en pebre vermell, que té la seva gràcia. Aquest és el empeltre, que és el que es fa a la zona, diguéssim, de la part d'Aragó, del territori del Sénia, que és del que es fan les olives també d'Aragó, i que aquest té un gust molt més pujat. I per això el barregem amb una cosa que l'aguanti, que és el pebre vermell. La terra alta també n'hi ha, perquè no oblidis que moltes d'aquestes varietats també són en altres terres de l'Ebre. És que les divisions administratives i la realitat és un contínuum, diguéssim, i les cultures també. A l'hora de comprar un oli, per dir, a les cases ara ja habitualment ja tenim dos olis, l'oli de cuinar i l'oli per amanir. Tu quines característiques diries que ha de tenir aquest oli? Jo no estic d'acord amb això, eh? Amb què? No, perquè hi ha d'haver un oli diferent per cuinar que per amanir. No, tot és cuina. Home, per una qüestió ni que sigui de preu. De preu, doncs ens ho traiem d'una altra banda. Perquè al final... Home, però a veure, tu vols fer la nit unes pedres... Com val una ampolla d'oli? Home, 14 euros pot costar. Pot costar. Aquest només fes el servei per amanir. Però una ampolla de verge extra de casa nostra pot costar 5 euros? Sí, entre 5 i 7. Quan val una ampolla de vi normal? I amb un litre d'oli, és que si no el fas durat, és que al contrari, que llavors per salut hauríem de dir. Llavors hem d'entrar aquí. Jo crec que ho dic de veritat. Hem d'entrar aquí perquè els nostres pagesos necessiten, perquè el nostre territori, parlàvem ara de la neu, escolta, el nostre país necessita que les nostres riqueses, els primers que les valorem siguem nosaltres. D'aquesta manera només serà la manera que els traurem a fora. Ja, però un moment, deixeu-me poder tornar a preguntar el que preguntava. Si continuarem amb l'oli d'ampolla de plàstic per cuinar i tenim un per amanir, perquè amb tot plegat i tota la que està caient no ens ho podem permetre, quin tipus d'oli recomanaries? No t'estic recomanant la marca, t'estic recomanant les característiques, les varietats, exacte. Jo d'aquests faria aquest i aquest. Jo, després que els cuc... La gràcia és que cadascú feia la seva. Una més expressió, una altra que diguéssim que em pugui ser una mica més bàsic. Molt bé, i ja finalment aquest amb una mica de xocolata. Sí, perquè aquest, que és el cuquello, té una expressió molt dolça, amb notes de plàtan, amb notes de vainilla, llavors de seguida, diguéssim, el nostre cap l'associa cap a coses dolces, i en aquest cas la combinació aquesta també tan catalana de pa amb xocolata i oli, diguéssim. Molt bé, i tant, això sí que és molt nostre. Escolta, i ara que estem a les portes de Nadal... I el fil de marfil, que és una raresa, sembla albina, és una oliva albina, o què li passa? Encara no hi ha l'oli perquè aquesta es cull molt tardana, però quan es cull és ben blanc, quan es cull és així. I aquesta és pràcticament medicinal, i aquesta també la barregem, té moltes notes anisades, i és un oli per barrejar amb coses també molt dolces, molt estranya, diria, molt diferenciada. Home, un oli és un molt bon regal per poder-ho demanar als Reis, al Pare Noel, al Tió, d'encara aquests dies de Nadal. I una festa gastronòmica assumible, nostrada, de proximitat, que... I a més de saludar i saludable, eh? Que cada cop ens diuen, els que fan el PREDIMET, els nostres científics que estan investigant amb aquestes coses, cada cop ens diuen, escolta, més, d'això i de fruits secs, d'aquests tipus de greixos, sembla que en podem menjar més contra el que ens pensàvem. I tant, i que a més té uns beneficis clars per la salut. Toni Massanet, director general de la Fundació Alícia, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos avui als matins a TV3 per parlar d'aquest oli tan ric que neix de la Sénia. I pel que fa al programa Cuines, Tana, aquesta setmana, amb qui ens obsequieu? Al migdia. Aquesta setmana ve un jove cuiner d'un jove restaurant, que és el Suculent, que vosaltres heu visitat fa poc. Oh, i tant, les croquetes de l'altre dia, del Xavier Hortells. Sí, del Raval. I en aquesta ocasió, aquesta setmana, ens cuina el Tonet Romero, és el que ens visita al Cuines, avui amb uns seitons que marina, amb cítrics molt originals, que estan molt bé. I el divendres, cuina de casa, que tornem a tenir amb productes ecològics, amb un arròs integral. Molt bé, doncs prendrem nota, perquè ja estem començant a fer els menús de Nadal, que també ens has d'assessorar amb això. També en farem, també. Passen 22 minuts de les 12. Empar, avui ens vols parlar d'una inversió molt important que ha fet el govern espanyol, no? Són crisis. S'ha comprat dos helicòpters caríssims. Estic contentíssima. És per fer guerra submarina. Ara us ho explicaré.